Aquest any descobrirem què és la gamificació i com els videojocs s'apliquen al món de la salut. Aconsegueix els teus passis a BAC.cat. posta ràdio, la ràdio de 87.8 FM. Ara i aquí comença la tertúlia de la ràdio. Un repàs a l'actualitat amb les opinions dels nostres col·laboradors i opinòlegs. No t'ho perdis. Comencem ja la nostra tertúlia d'actualitat aquí a la Sintonia d'Amposta Ràdio, després d'aquest espai polític on hem pogut parlar, entrevistar a Manel Macià, que és el portaveu de Junts per Amposta, en entrevistes que continuarem fent en les properes setmanes als diferents caps dels partits polítics amb representació al nostre ajuntament. Arriba el moment de la tertúlia, temes d'actualitat que n'hi han i no pocs. Anem a parlar avui els nostres tertulians. Saludem ja Josep Maria Simó, què tal, Josep Maria? Hola, molt bon dia a tothom. Què tal? Com anem? Bé, bé. bé Va, parlarem avui fa, fa bon dia avui. Parlarem una mica d'aquestes vicissituds de Carles Puigdemont en la seva mm. entrada a Sardenya. Lumi, què tal? Lumi, com estàs? Bon, bon dia, dia bon dia i bona hora. Oh, molt bé, contenta. Vindre. També saludem a Pere Montanyana. Pere, com anem? Pues bé, la mar de bé. Sí? Bon dia, fa encara que fa núvol eh? Bueno, no, però, no. Bon dia igual, però fa, avui fa molt bon dia. Sí. Avui fa bon dia meteorològic i bon dia biorrítmic, tot i que és dilluns, eh? Sí. eh és dilluns, això, eh? sí. oh, Ostres, això del dilluns és fortet, és dilluns, eh? eh? Pepe Damas, com estàs, Pepe? Com bon es... dia. Bon dia i Molt Molt content d'estar per aquí. Recorden que Vinga. aquesta tertúlia la poden també veure en directe per streaming, amb imatge, al canal YouTube d'Emposta Ràdio amb aquesta nova tecnologia que hem aplicat per fer arribar més i millor a la ràdio a, tots, a totes les llars, ara també en format televisió. Sí. Bueno, va, anem a començar, anem a parlar d'aquesta detenció que va durar ni 24 hores de Carles Puigdemont en arribar a Sardenya, als italians, doncs va saltar la ordre de detenció, aquesta ordre de detenció que semblava que no estava operativa, que després sí, que després Puigdemont va dir, bueno, nosaltres ja ho sabíem, però també sabíem que això duraria poc. El que al final, al final, el ciutadà pensa, eh, són això maniobres orquestades polítiques per tal, per exemple, de que Puigdemont que estava en franca de caiguda, Junts per Catalunya estava moment tornar a sortir la palestra, perquè se n'ha parlat i se'n parlarà molt fins al dia 4. O sigui, què ha detrás de tot això, quan el propi Puigdemont sap que això podia passar i fins i tot sabia que el soltarien en seguida. En fi, eh, Josep Maria, va, perquè estem en tot aquest teatre i que entre bambalines es couen coses que tots mos escapen. Bé, bueno, està clar que s'ha produït un, un conflicte entre, entre, entre el Parlament Europeu, el, la justícia espanyola la, la justícia europea un conflicte i una diferència d'interpretacions que va permetre detindre durant unes hores a Puigdemont. és un error que no se s'ha tingut que fer mai i que no interessava a ningú, crec, políticament. I que sembla que és un tema entre, entre jutjats i policia que s'ha anat un mogollon i com està diuen gent tan poc dubtosa com la Pilar Rahola que, que els polítics no se'n van enterar fins, que estava detingut Puigdemont i que llavors ja la reacció, si és que la van tindre, ja va ser poca. Dius Pilar jo, Rahola poc sospechosa de què? De, de ser espanyolista, com sigui. Ah, eh? bueno, no. De ser espanyolista, <laughs> perquè, perquè dir, com s'ha acusat a Pedro Sánchez de que estava detrás de l'operació, ella diu, això és impossible, diu, perquè no, i a més sembla que no. Però bueno, jo crec que per a mi l'important del que està passant és la conseqüència que, que ha portat. Que per una part hi ha un, un sector de, de la política catalana que, que està acusant a Pedro Sánchez i Aragonès de, de l'operació i que estan en crítica, eh, estan en contra de la taula de diàleg i que és Junts per Catalunya bàsicament i la CUP i per l'altra part d'Espanya hi ha lo deep state o, o la justícia, la, la, la treta més radical, que també està en contra de la taula de diàleg. I llavors, s'hi dona i el PP, Vox i una part del PSOE, que també que estan en contra del diàleg i han aprofitat per, a, per atacar els dos presidents, el, el president de, de Catalunya, Aragonès, i el president d'Espanya. Per, jo... per, tant, la jugada de Puigdemont, si sigués una jugada de Puigdemont, seria mestre, no? Seria mestre, si fos d'ell, jo, no est... no, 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 jo no, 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 a estic... acusar, però no, ha sigut, ha sigut no estem, mestre. No estem dient de que, que ho sigui, però, però clar, és... després de tot el resultat... És, és, és més... Que es, pot, que es pot aventurar a, a, a fer una jugada així... No, no, jo no... Jo no. A expenses... No. De... Sí, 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 sí. sí. No. o sigui, El dia 4 ha d'anar altra volta no, no, a, Han no estem... I no? Han dit que si ho sigués, eh? Si ho sigués. No no, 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 no. no, no, jo... Jo, no, no, jo penso que, que i, que, en cap, això, en ca... i que molt... és, és impensable. En cap moment... Bueno, pues, eh, en cap moment es, escolta, escolta tertúlies als diferents mitjans i hi ha molts tertulians que ho diuen sí. i molta gent que truca a les tertulies que ho pensa, és a dir, però això ho han ficat, eh, ho han en no, una el taula. Més, el que més ha perjudicat esta... Aragonès, sense dubte. Ha sigut ha Aragonès, Aragonès sí, sí, i, sí. I, el, i el, bueno. i, el, Pedro Sánchez. Bueno, sí, perquè ha sigut i els disparos, només cal escoltar Puigdemont el que diu, bueno, que, que, que l'altra part del govern té que canviar. Que, de, que no se n'ha de fiar de, de... Per tant, hi ha, hi ha ja uns sabe. disparos directes sense contemplacions cap a, cap a Aragonès i cap a Pedro Sánchez. Els això... camins de la política són inexclutables. No, no, I, no, no. I, no, I no podràs saber mai... Es, eh, lo és que una olla barrejada. Fer, eh, ...el que es pot arribar a fer en política per... Mm. per tirar... Jo no sé com ha començat, i que el responsable està claríssim, que els més responsables són el món de la justícia, uh -huh. però, però que, que està claríssim que els disparos han anat immediatament per part del de la dreta espanyola, espanyola i després del sector este hiperventilat de, de Catalunya. Bueno, va, I han aprofitat per anar contra Lumi, la taula. Lumi, tu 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 que, que, com ho valores això Jo que penso bastant com tu, no? De, ah, diferentment del que diuen els meus companys, però hi ha molta estratègia de partit detrás Per exemple, aviam Puigdemont està molt ben assessorat, en, te en, teoria, no? quan tenien que fer tot lo de la independència... Ai, això, això, està més que demostrat. Sí, pues eh? doncs ja està. Okay. És un home que sap perfectament no? que si hi ha una euroordre... Jo crec que ells ja ho tenien previst que el detindrien. Jo penso que sí. Ja ho tenien previst que el detindrien. Però eh, risc que... que, que, que... Quin risc? Pot sortir... A si, si ara la justícia de l'Ele l'envia cap aquí, pues bueno, aquí Què? faran verbena, faran... Bueno, ojo, i això li pujarà punts, per supost. Però, però bueno, sí, sí. És, com... És, és una loteria, és una loteria, si eh? Sortigués com sortigués, Puigdemont, eh? evidentment, ell sap que tard o d'hora... Sí, però bueno, si mentrestant eh, el tema sedició, el tema de re, eh, rectificar o canviar les... les eh, eh, en vez de malversació, que això hi ha malversació, la, el que és la rebel·lió, que això ha desaparegut, sí. la sedició, s'acaba d'aclarir què és això de la sedició, que això l'altre dia Junquera ja ho dia, diu, eh, sedició, eh, què és això? Qui ho interpreta? Com? Uh -huh. Claro, eh, potser això s'acabarà eliminant o, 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 o rebaixant les penes i després potser només hi malversació, que, bueno, que a la postre és pel puesto que els altres països han dit que el, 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 poden enviar, sí, però pel malversació. Llavors aquí els eh, d'aquí, els jutges d'aquí, l'Ollarena i companyia pues, no volen només agafar-lo per... Però tu per... creus que estan com estan en la taula de diàleg no, que per la taula de diàleg també han permès que els presos polítics sortissin tu no creus que estan com estan si és Tom mm, a Puigdemont lo retornen aquí i el tanquen una de les primeres negociacions serà que soltiguen bueno això ja m'arribarà al torn, perquè no vull posar més a cullerada. Val, Ja t'arribarà al torn, va. Oh, jo, jo és que al·lucino una mica, no? Vull dir, és, és, este joc polític, este joc de la justícia, este joc de tal... És que sempre, sempre n'hi ha distraccions per a que la gent se'n vagi el cap cap aquí o vagi el cap cap allà. És que per a mi és una pena tot això, vull dir, perquè, perquè és que no ens donem compte que tot aquest tema està creant, de que ens dispersem d'una cosa per concentrar l'atenció una altra eh, i, m'on anem de la realitat i, i m'on anem del de, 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 de lo que, de lo que és important en la vida vull dir, estic una mica far de la política en aquest sentit és es que sempre anem per titulars pareix que la vida se dedica a fer titulars i ara el titular és hem tancat a Puigdemont però al cap d'unes hores dir que ja estan sols Eh, a jugar, anem a jugar i uns que parlen d'unes coses ara tot està ple d'esta tertúlia com se veu que és el més important que hi ha en el món Uh -huh. si està pres o si està lliure. Més cosetes, va, que ara et toca. Mm, tens raó, perquè hi han coses per a mi molt més importants, el que està passant a la Palma i a la illa i tot això, és, per a mi és pff, molt més important que tot això. Eh, tornant al fil de l'agulla, eh, sí. és cert que pots pensar, o pot donar que pensar, que això és una cosa que està orquestada, preparada per a, per a fer pujar punts, per a fer... Eh, bueno, i, i des de luego que eh, en aquesta actuació que han fet los, eh, la justícia espanyola eh, s'està retratant i retratant i retratant i claro, llavors això a nivell d'Europa ja s'han n'estan donant compte de que això d'aquí és un, un, poti poti que, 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 que bueno, que no s'aclarir I, i, i la, i la italiana eh, no? Bueno, mm. Bueno, la italiana és que aquí hi ha hagut un malentès de lo que era la policia, que la policia de l'aeroport tenia unes normes, però no sabia que això estava desactivat. Llavors és el jutge el que ho ha de mirar, ho ha de dictar. Bueno, claro, ei, això és un, un, un citral. Un citral... Molt rebuscat. Que, però rebuscadíssim. Això és de, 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 pel·lícula, de, però rebuscadíssim. Bueno, a part d'això, tal com tu dius, el titular és Puigdemont entra, Puigdemont surt, o, o solten o no sé què. Detrás d'aquí hi han taules a la mesa de la Generalitat estan represaliats. La Laura Borràs està perseguida. L'Oboi està perseguit. I 3.500 bueno, represaliats veure, aquí detrás... La, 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 Laura Borràs té processos oberts. Bueno, té processos. Bueno, no, no, falta que no. tot, tot això... Boye... Escolta, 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 és claro, es que, és es que tiempo. Moments, es que no... tiempo. però, però és que és es que president del Parlament de Catalunya. Com dir que està una persona perseguida pot ser president del Parlament de Catalunya. Bueno, que tenia una causa oberta, això és i, un altre tema. I un eurodiputat, un eurodiputat que, tenia, que, bueno, que té immunitat, que li trauen, que bueno, lo foten tancat a la persona. Però, però, però per què tenen que tindre immunitat? És que és el que no entenc. Bueno, això, Perquè és, una, no això és una, altra, això és una altra cosa. Això és una altra cosa. Estic, però estic estic, estic d'acord. Però bueno, eh, jo el que vaig és que detrás d'això, d'aquest cartell o aquest el logo que surt de eh, Puigdemont, tal, tancat, surt... bueno, 3.500 aquí detrás eh, represaliats. Mm, això és molt important. Eh? Represaliats o que... causats? No, no, estan ni encausats. O perseguits, eh, perseguits, però okay. ei, a, a tu te crida el jutge, per el mateix que si et crida gent que t'envia una carteta i ja t'agafa una mica de tremol. Sí, Això és no. el mateix. Sí. eh, però, mentre no. estan encausats o, o, o que el crida el jutge per a declarar ui, automàticament no, no, <coughs> t'agafa no. un tremoló sí, que dius, però no ostres, que fotran tancat visto lo visto, dius sí. me fotran tancat o no, o la multa de quan s'irà, perquè mm, és brutal. Teòricament, d'estos 3.000 encausats no s'ha agafat a ningú encara. Bueno, a ningú. A ningú. ningú. I, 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 i esperen, per, però, per tant, també s'utilitza molt. Però, de esperen, moment, aquests tres anys que porten cridant-nos, ves aquí, citat, no sé... Mm, malestar? Home, un mal, malestar. malestar. I és, és el que, que es busca. Que sí. La veritat és que, que és mal, que malestar n'hi ha. Llavors, això és una de les primeres coses que la taula de diàleg, perquè jo soc, estic a favor una mica, una mica de la taula de diàleg. Una mica. Però dialogant, dialogant i pactant. I, i si això no es pacta i et diuen, no, no, que això no em vull saber res això tampoc eh, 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 així que hem vingut aquí, m'entens? Bueno, bueno, a veure jo, sí, jo escolta, escolta. Una cosa, sí, no, Ho dic per anar repartir joc. joc eh? sí. eh, algú vol dir alguna paraula, Lumi? No, no, jo ja... També. Bueno, eh, Josep Maria no, Jo estic totalment a favor de la taula de diàleg perquè si, com dia Oriol Junqueras eh, no sé si va ser el divendres o el dissabtes mm -hmm. si no hi ha una taula de diàleg Quina, quina, alternativa hi ha? Quina alternativa? Enfrentar-nos a, Hòsties, entre uns i els altres. Bueno, bueno, no és l'alternativa. No, no, és un... que hi hagi un... resultats... Bueno, bueno, però taula. és que no hi ha alternativa. No, no, no bueno, però, però, si que... acaba de començar... no, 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 no però... Pe, es, no, es... es, Espera, és, es que d'aquí d'aquí un mes ja tenen uns pressupostos damunt la taula. Ah. I abans de, de es començar a parlar d'aquests pressupostos han de hi haure alguna en concret en aquesta taula. No, I s'ha de negociar els pressupostos. Vale, el sí, que passa claro, que aquí hi ha, claro, hi ha un claro. sector de la societat catalana i un altre sector de la societat espanyola que estan en contra, en contra del diàleg i volen enfrontament. <coughs> El sector espanyolista vol crac que m'han a Catalunya. Però aquesta gent des de que va I, guanyar escolta, Sánchez i estan així eh, no, i no, no i estan i, així. I... I el sector, el sector hiperventilat a Catalunya que també volen l'enfrentament. Escolta, i, i ho ha dit uh, no no un conceu el Puigdemont ho està dient cada dia i, la, i la, la, la laura Borràs ho està dient. Bueno, avui sortia una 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 notícia que deia que Esquerra està fins i tot començant a plantejar de governant solitari eh? després d'aquestes rifirrafes que està tenint en el soci de govern principal que és Junts per Catalunya. No sé si ho has escoltat. No? Sí, sí. no, és que la, la, la bomba més forta va contra, contra Esquerra i contra... No, sí, i, i, sin embargo, el contra... que he llegit és de que els bueno, vincles s'han s'han ajuntat i s'estan bueno, eh, estàs, eh bueno, ja consolidant una mica. ja vas, Ca, cada ja, un... Ja, pas, ja pas veure la, brassa, la, salut, la salutació d'Aragonès i Puigdemont sí, eh? on va arribar allà i la salutació de, de Puigdemont i el vicepresident. En un va ser allò, sí. la maneta, i en l'altre una, una abraçada. Bueno, perquè això. és, és el que hi ha. En un ha conviscut <laughs> més i en l'altre menys. De totes, de, de totes formes, les fotos, les fotos, eh, els periodistes i les eh, revistes, tot això, juguen molt les fotos. Eh? Sí, va, sí, sí, Però, de totes maneres, el que, sí. però, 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 el que no podem és negar les, les evidències. Eh? Per supos que... Eh, en, sabem liat, que hi ha un però, malestar bueno, entre els socis el de govern, però que hi ha molts interessos polítics o no, per supòs, i n'hi ha uns que eh? ho magnifiquen és d'això de, de, de et donar el punyet i tal Pràn, i uns és... ho magnifiquen i els altres ho diuen, doncs és normal però pues avui, sí, sí, ja que avui fins i tot hi ha persones que es dediquen a analitzar el llenguatge no verbal per a si els moviments eh, eh, parlem d'això, de la possibilitat de que finalment Esquerra governés en solitari davant d'aquestes embranzides continues de Junts per Catalunya. Aragonès se'n pot arribar a tipar? Home, eh, a mi m'encantaria que això passara, perquè Aragonès tindria que pactar en uns i en els altres, i llavors és quan realment la política és factible, és a dir, no tots pensem igual i jo avui puc pactar en l'UMI i demà puc pactar en Pepe i, i seguir fent una política eh, per al territori, per al país, que és el que interessa. És que jo sempre he dit que quan se treballa en minoria és la manera en què realment se pacta i se dialoga. Perquè quan estàs en majoria, aquí no n'hi ha diàleg, aquí se fa el que ells volen i punto. Ja pot ser una bona proposta que vinga de, de l'oposició, que si a mi no me cau bé, això se'n va al carrer. És a dir, que jo crec que és hora de que realment se pacten en minories i que comencen a, a, a mirar. A mi m'encantaria que Esquerra Republicana pactara, eh, treballara soles i que poguera pactar en uns i en els altres, perquè la qüestió real de la vida és molt diversa i avui puc entendre'n bé perfectament en l'UMI i demà me podré entendre perfectament en Josep Maria. Vull dir, i, i seguirem el matem posta? Doncs pues sí, seguirem en posta i seguirem tenint amistat, però no sempre tenim que fer lo mateix. És que aquest és el gran canvien, problema. Canvien les I quan dieu abans de les fotografies perdoneu, eh, en aquestes fotos de, del punyet o de l'abraçada, agafen i trien una, la que a ells els interessa. Claro. Perquè després n'hi ha al darrere mil més fotografies que podríem veure coses totalment diferents i podríem dir Mire, mireu la manipulació però això no interessa això no interessa Lumi, va. Bueno, jo penso que la política necessita una revolució necessita un canvi i més els dos socis de govern no, que tenim, Esquerra i Junts són partits que ja tenen adquirits uns vicis de fa molts anys, vull dir, necessitem com a catalanista no? penso que, que el que ens representa ara mateix mos ha cansat a tothom i tampoc no, no es tracta d'interessos partidistes, no es tracta d'anar jo vaig anar esta en contra de... Penso que la política hauria de ser diferent de com està estructurada, però això és algo que és impossible ara mateix. Ara mateix és molt complicat i, a més, així ho demostren les enquestes. Ja sabeu que hi ha una darrera enquesta. Això es va fer abans eh, de la detenció de Puigdemont. Veurem quina rentabilitat no dic jo voluntària, sinó no involuntària, entrau al Partit de Junts per Catalunya d'aquesta situació i de les mobilitzacions que després es van produir a Barcelona en defensa de l'expresident de, de la Generalitat. Eh, però les enquestes donen un avantatge més còmode a Esquerra. Que passa per davant als socialistes? Els socialistes se mantenen. Junts eh, comença a debatllar i Vox baixa un pelet però el puja al Partit Popular, és a dir, les altres forces més o menys, però aquests tres principals partits eh, sembla que Esquerra va agafant aquest avantatge, suposo que deu ser perquè posa el diàleg al davant de tot, no? Per, no jo crec per que perquè... Penso, està, no sé, està, està governant, és un anàlisi, Està governant i té la presidència de, de la Generalitat, que vulguis o no, té una incidència... I l'altre que jo crec que és més intel·ligible, més intel·ligible el que pretén a Esquerra que no el que planteja Junts per Catalunya, que són els dos partits rivals del món sobiranista. Se veu més clar perquè Esquerra penso que intenta sí. negociar i pactar i diàleg i en canvi Junts per Catalunya està jo trobo erròniament contínuament a, a la contra. A la, a la contra a... i i ho està pagant en el en el fons ho està pagant tot, està pagant hasta la, la, la paralització de, de l'aeroport, el tema dels pressupostos també estan en contra. Està, jo crec que en això s'està equivocant, jo crec que Just per Catalunya té un problema, bueno, però que, és, que és, això, que és un moviment... Lo de l'aeroport... No, no, és, no, jo dic que... és que... no, no, o és o sigui... dir, no és Junts, és el un... govern. Mm -hmm. Jo dic que ho està pagant. Eh? Jo no ja no ja. que... Va, perquè, perquè, sí. perquè se veu un partit contínuament a, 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 la contra, no a la contra de, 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 de les Mos que... han enganyat tantes vegades, mos han enganyat tantes vegades, que tu ara t'ho creus tot que... Jo no em crec res. Vindre... Clar, és jo, que, jo, jo, jo no que crec res. Això, com no t'ho creus, Però jo, i jo no, no m'ho crec, eh, estàs una mica i si bueno, l'expectativa de dir jo no crec res, eh, això però... servirà per a alguna cosa pues bueno, ja, ser, ja m'agradaria que, ser, que, que es fes un resultat positiu de tot això, positiu per a les dues parts quan se negocia sempre és bo que els dos guanyen però no només que pergui un. Sempre. El sèptic s'ha de ser sempre quan se negocia, però eh. s'ha de tindre voluntat de negociar. I el que dona sensació que té voluntat de negociar és Esquerra. I, oh. i, I just per Catalunya dona la sensació, i segons les declaracions, cal escoltar les declaracions, no cal fer invents, uh -huh. de, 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 Laura, de la Laura Borràs o, de, o del Puig Puigdemont, de Puigneró, pues, bueno fan unes declaracions duríssimes en contra d'esquerra i, i en contra de de, de, de del bueno, govern de l'Estat dels això, dos sí. investigadors de la taula de Cà, de Diadic. És... El llum el tema enquestes, com ho veus tu? Per què creus que això comença a moure's? Jo penso també que el tema, sobretot els independentistes, no? El tema independentista i de amaga un sentiment. el sentiment és molt fort, per exemple, és en, en té l'avantatge esquerra. Eh Junqueras era com pobret, no? A la presó. Eh ha pujat penso no jo que que esquerra ha desbancat a, a Junts en aquest aspecte, perquè han jugat molt en en això. Eh, Junts per Catalunya, el seu líder realment pos pues, anar i bueno, semblanar. Junts tenia set, set tancats i Esquerra sí. tenia dos. Sí, però sobretot parlem dels líders, no? Perquè molta gent, Gira. molta gent tu pots seguir un partit però el de... sí, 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 líder sí, sí, sí. que té sí. és important. Eh, la forma de de ser la, la forma de fer d'Oriol Junqueras ha sigut molt diferent a la forma de, de fer de Puigdemont. Puigdemont s'ha anat allà, sí, no està en la seva família, van venir son pare, se'n va anar a Perpinyà, el que tu vulgues. Però ha anat de convencions, ha anat eh, eurodiputats, celebracions, anem a sopa aquí, anem allà quan els altres han estat tancats a la presó. No, jo, no, jo, no, jo no... no vull pensar el que se sent quan un està exilat fora del seu país. Fora jo no em seu decanto en això. Fora... No vull pensar-ho. Però jo m'he vingut a referir que el sentiment independentista, s'ha decantat més per per sí. les enquestes, no? La, la caiguda de, de de junts i que esquerra ha, ha pres, sí que també és pel tema bueno, de, de, bueno, de la taula de diàleg, però sobretot home, jo, és, jo crec que és especialment perquè com di... dius? Bueno, que va que va de ja, Eh, va de però de totes maneres eh a los pues, si, de si la taula ten... de diàleg, vull són si, si son... no tenia una mica de raó, és a dir, quan governes sempre tens eh, predilecció del votant, però després el tema de no facilitar el diàleg, de buscar una solució pacífica i consensuada del problema català també pot passar factura a, a Junts I, per i Catalunya, que... que continua sempre en la voluntat de trencar el diàleg. Avui surten declaracions novament de que s'aposta per la via unilateral per part de Carles Puigdemont. Tot això són eh, coses que la ciutadania de Catalunya ja les ha viscut, ja les ha experimentat i per aquí difícilment se pot anar, Pere. A veure, jo... jo, jo és que penso que, que si anem a les paraules, eh, una taula de diàleg és això, és dialogar, és el que estem fent en aquests moments nosaltres, dialogar i mirar. No estem en una taula de mediació, per a veure què podem arribar a pactar i què podem arribar, i que no guanyo jo no guanyo tu, intentem arribar a un acord vull dir, estem dialogant, estem mirant a veure què és el que podem fer aquí estan jugant els sentiments, estan jugant emocions, estan jugant idees polítiques, estan jugant moltíssimes coses vull dir, i crec que, que lo important és sentar-se a parlar, cosa que fins ara no s'han pogut sentar, i si l'estat espanyol i l'estat català, parlant de, o, o, o la nació catalana, no poden... Els governs, més els governs. No, però és que jo m'agradaria que anàrem a més enllà. Vull dir, és que dins de Catalunya també hi ha un sector nacionalista, i l'entenc, perquè n'hi ha un sentiment, i n'hi ha un sector que no és nacionalista. Però també viu a Catalunya, i aquest sector tampoc se pot oblidar. Igual com en Espanya, n'hi ha un sector nacionalista espanyol fortíssim, però n'hi ha un sector que entén perfectament els gallegos, que entén perfectament uh -huh. els bascos, que entén perfectament els andalusos i que entén perfectament els catalans. Uh -huh. Vull dir, i que això no s'ha no, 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 no pogut entendre. Avui estava mirant una tertúlia de, de, de fa molt de temps, suposa, de, de Miguel Bosé i Lluís Llach, ja, que li preguntava a Miguel Bosé, per què no cantes en, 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 en castellana, no? I és el sentit de dir, perquè jo me sento català i també vull representar els meus, no? I, i, en el red, i, i això és el bonic és a dir, per què en Espanya no estem igual com en, en Suïssa que, que podem parlar en alemà, podem parlar en francès o podem parlar en italià i s'accepta tots per igual, no? Aquí pareix que si vens a, vas a Madrid i parles català te miren amb els ulls, ara parles en anglès o en francès o en portuguès i no passa absolutament res, però quin suport tenim? O és aquella història de dir, eh, per favor parla en català, a veure, jo la meva llengua materna és el català i la defensaré a muerte però si m'ajunto en un castellà, parlo en castellà perquè ho sé, i ojalà se alemà, anglès, xino, francès i qualsevol idioma, perquè l'important és entendre-nos. I aquí resulta que en una taula de diàleg no ens entenem ni els propis catalans. Quina tu sé, pena. No, no, tu saps que un dels punts forts damunt de la taula de diàleg està el tema d'això de la llengua? Eh? Sí, claro. És un dels primers punts a que en el tema dels audiovisuals, o sigui, eh, que ens volen retallar, eh, la, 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 lo fer pel·lícules en català, bueno, les subvencions que arriben, tot això, volen retallar-ho tot, sobretot los, los eh, Popular i companyia, el Vox. Bueno, això és un dels punts més importants que hi ha dins de la taula de diàleg. Eh, sí, uh -huh. i però, tot el sí. Lo, tot lo de més d'amnistia, o sigui, aquest és un dels punts que... que, que bueno, això perquè s'han de buscar a tots els agravis per tal d'anar-los recuperant, sí, perquè... si es pot, evidentment, si es pot i hi ha transigència per l'altra part. Que no, això no també. Per això, per això s'ha se de, se té que dialogar, està clar que hi ha un sector d'Espanya, com deia Pere, que és molt difícil dialogar, que és el PP, Vox i, i, i algun sector de, del PSOE, com, com hi ha una part de, de Catalunya que és molt difícil dialogar, com s'està demostrant. Molt bé, eh, i tant. Eh, què s'ha de fer? Dialogar, dialogar i, i, i pactar. I llavors trobar fórmules... Mira, al el Senat han aprovat que, que, la, que es podrà parlar, que es en català als plens. Bueno, s'ha doncs, eh, aprovat en quin? En uns pots d'una gent determinada. Uh -huh. I, en canvi, uns altres estan absolutament en contra. Pues, bueno, Facilitem-ne això des d'aquí. Bon dia. Hola, bon dia. Bon dia. Hola, bon, bon dia. dia. Endavant. Què volies dir alguna cosa? Sí. és sí, en no? Perdona? No, no sé se si, sent, no bé. Sé si sí, no, no. és en posta ràdio, sí, sí. Sí, claro que és en posta ràdio, sí. Volies dir alguna cosa? Sí, Estem... no, que vos estic escoltant la tertúlia. sí. sí. I volies, sí? I volies dir algo. cosa. Endavant, endavant. Bueno, doncs pues, estàs escoltant la tertúlia, pues, sí. fantàstic. Gràcies. Està escoltant la tertúlia. No no. no, no, Escolteu, canviem de tema ja, perquè com dèiem, coses que preocupen molt més que les andances polítiques d'uns i altres. Eh? Eh, 16.000 famílies a Tarragona podrien estar en pobresa energètica, en els propers mesos, eh? en els propers mesos, perquè ara quan arribaran els primers freds i es començaran a encendre les calefaccions i amb el preu que, que està l'energia elèctrica, el que li diem la llum, eh? pues la gent ho passarà realment eh, malament. Difícil interpretar la factura, difícil entendre que se, baix, se baixa una mica, però si es baixen els impostos, al final eh, tampoc solucionen la papeleta, perquè la llum està en màxims històrics. Cada dia batem en rècords difícil solució, eh, solució, hem dit moltes eh, vegades, però Josep Maria, això algú ha d'agafar, no? Eh, el nou per, per, el per bou les vallès, per ha de posar el cascabell al gat, dis-li com vulgues. No, està està clar que és, és un problema que que tenim no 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 només a Catalunya i a Espanya, sinó a Europa, perquè el, entre altres coses, el problema del preu de la de, de la llum, a part dels impostos que es fiquen i el preu del cost de la llum és un bé legislat a, a nivell europeu. Per tant, el canvi, canvi s'ha de fer a nivell europeu per a intentar fer un tractament difer, diferenciat. I per, el tema és, és complicat com s'està demostrant. Perquè sí, no, però no paguen tant a Europa. Paguen, paguen calés, però no paguen tant. Ah, perquè aquí, I això l'altre dia ho vam parlar. I, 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 i el nivell adquisitiu de, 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 dels espanyols no és el mateix que els d'allà. O sigui, aquí a, apliquem a més... Uh, paguem uns, uns impostos de les centrals nuclears i altres que, que el que es tindria que fer que es pague pel, per una altra via i no pel tema de la llum i, i, i baixar. I l'altra és que a, a Espanya que tenim més sol que, que, el, que, que el resto d'Europa de, el que hauria de fer és potenciar les energies alternatives perquè surtin barates, perquè el, el problema greu és la, el preu del gas que, que, que ha pujat, que també és un problema europeu, perquè... La, bueno, els bueno, que parlàvem de substituir i... el gas eh, per energies alternatives ah, sí, però sí. mantenir l'energia nuclear, clar. Bueno, però, clar, les nuclears tenen uh, les hores sí, comptades. Fitxes de caducitat. Sí, sí. però la gran alternativa són les energies alternatives, sobretot la, so la solar, que s'hauria de ah, fer... Però llavors no. ens vindran i tirem, volem veure muntanyes i muntanyes plenes de panells, volem ah, veure muntanyes i també. muntanyes plenes de, de, de ventiladors, clar, llavors vindrem... A el paisatgístic, no? Eh, Pere, que m'estàs dient que no, que no lo cap. No, és que, claro, sí, tenim que, que, que passar d'unes multinacionals elèctriques eh, en nuclears i en històries d'aquestes a unes multinacionals de, so, de plaques solars i, o, i, de, i, de, i de ventiladorets, sí, sí, eh, aerogeneradors, oh, i la la tornem a tindre, no? Jo penso que vull dir, eh, ni han altres maneres de poder produir la llum i vull dir, poder ser més centralistes, més més reduïts, més més a poblacions, més el tal i i intentant en lloc de donar energia per a tot arreu, donar energia més per nuclis com, com, concrets, no? Perquè això s'està portant a terme en molt. És a dir, m'estàs plantejant que per exemple, des del punt de vista municipal, es fessin... En parcs solars a cada municipi per a poder abastir... Parcs seu... solars, o inclús mentat en el tema de, de, de eòlics. dels eòlics, vull dir, per a que siguen, els impactes no siguen tan immensos, perquè, mi... clar, o si sigui, ara a mi me fiquen a mi tot el Montsià ple de, ple de, ple de, plaques. de plaques o ple d'aerogeneradors, doncs de... pues menuda gràcia que mos fa a tots els que estem. Vull dir que és el tema com les, les nuclears, és que les nuclears a les Terres de l'Ebre, si passa una desgràcia en nuclears, és que les tenim totes. És que els tenim tots aquí a Catalunya, des de cascó a Vandellós, és Oco, a dir, arriba, i i no servim, arriba, no servim, arriba, A nivell d'Espanya, aquí n'hi han tres i al rest d'Espanya me sembla que en queden dos. Exacte, vull dir que les terres de l'Ebre sí. tenim sí. i quin benefici tenim nosaltres, tenim les plaques que tenen les nuclars, bueno, potser Cascó i Vandellós se se beneficia. A nivell de poble, sí. A nivell de poble, però a nosaltres, que seríem els grans afectats, per exemple, aquí en Posta seríem mm. els grans afectats, què ens beneficia això? Per tant, penso, val la pena canviar la concepció de multinacional? i sobretot dels impostos és a dir, si jo pago impostos en la gasolina eh, perquè vull anar en el meu cotxe particular eh, pago uns impostos però mm, no puc arribar, agafo un transport públic i me'n puc anar a Barcelona me'n puc anar a València, me'n puc anar a Madrid i puc anar on puc anar en la llum, eh, que me perdonen pagar impostos de la manera bestial que estem pagant una cosa que és que és com el pa necessari per a nosaltres, perquè no ens han donat una altra opció, no ens ha donat una altra opció, estem connectats a una xarxa mm -hmm. i tenim que viure, vull dir, perquè abans, si vius en, un, en una caseta de camp pots ficar-te la calefacció de nyenya i el tema aquest, però quan veus al poble això és impossible, Déu meu, és que estem pagant una barbaritat per una llum que és molt Ojo. més barata. Ojo, Tu, tu vius una caseta de camp i tens llum, no? Tinc llum. I per portar-te la llum allí, quan te van fer pagar? O ja, no, ja, ja estava, ja, estava, ja estava. Ja estava. Aquesta no, és l'altra, perquè... tu tens una caseta i vols fer-te un post de la llum... Bueno, el que, que demanen és... Fa 20 anys me demanaven, no sé si era 3.000 euros o mig milió de pessetes en aquell moment per portar. I em la línia és teva, si la dones a l'elèctrica te faran tots els beneficis i he dit, però entonces podrà connectar-se que vulgui, no? Sí. Ah, quin gran benefici. És a dir, uh -huh. jo he de pagar tota la, tots els cables que tinc que posar, és meva, però si sí cau un llamp ho tinc que pagar jo. Per tant, clar, m'interessa passar ho a l'elèctrica i a partir <laughs> de que l'elèctrica després se podien beneficiar tots els del costat. Molt bé. Eh, això era una vergonya. Sí. En el tema paisatgístic jo m'he quedat perquè no s'ha de ser tan radical tampoc, no cal imaginar-nos les nostres muntanyes plenes de ventiladors o plens de plaques solars. Se poden buscar altres alternatives, pues, com ara posar les teulades de les cases, no? una mica insta instaurar-ho a nivell local, o tindré uns parcs, tindré unes zones reservades a aquest tipus de parcs. No sé a quin país era, vaig veure que ficaven parcs fotovoltaics al mig del mar, de la mateixa manera que mm. fiquen plataformes petrolíferes, pues, intentar mm. buscar alternatives. No? Bueno, aquí n'hi ja... ha... havia un de previst a la de Mar, davant la costa, o en aerogeneradors al mig del mar, però també es va desestimar per l'impacte visual? No, és que el que són les plaques solars jo penso que causa menys impacte que el que són els aerogeneradors perquè això, tu ho veus des d'aquí, les muntanyes d'aquí del Coll de l'Alba o el Perelló bueno, és, és un impacte però l'altre queda com a més dissimulat, més camuflat, i si no és en dron o en, o en, o en, avió, no, no ho veus. Aquí en alguns, eh? Sí, ja, ja, alguns ja, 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 però, sí. però estan més, més camuflats, veuen, més dissimulats. Allà, llavors, jo penso que, i, ojo, i el sol que es té, això seria, potser, sí. penso sí, jo, la, la millor alternativa. Perquè... Okay. sobre dos, dos coses puntuals els impostos, els impostos és un problema que és diferents governs han anat posant a la, a la factura de la, llum, de la llum impostos perquè era el més fàcil pel gover, pels governs i no tindre problemes ni tindre que passar-ho pels congress de diputats. Home, això s'hauria de replantejar i traures. I l'altre tema de les plaques, a part que se poden fer solars que n'hi han per aquí m'imposta ja n'hi han, home, és aprofitar les cobertes dels pobles i, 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 i sí. fer una sèrie de... de possiblement... Empreses, de... Petit... Quan va sortir això, eh, se llogaven les taulades dels almacens, sí. per exemple. Aquí, almacen, de naus industrials. El polígon, sí, sí. El polígon industrial. Eh, jo no sé, se pagava, o se pagava un lloguer i, i, i no sé si allò cobria les necessitats d'aquella Superstícies... fàbrica. com ara el no? Family no? o, l'estació la estació no? d'autobusos o què busquessin. al polígon. La piscina. I, fa, i facilitar-ho. Mira, l'experiència que tinc en posta és que durant són els mesos bons eh, de les plaques solars, eh, ha pagat el 20% del que pagava l'any passat. Mm. el 20%. Però tot l'any n'hi ha de sol. Eh, si la, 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 la setmana passada... no, no, però què vol, no, ell... vol dir? No, què vol dir? Que és... Que és, que és, que que, és un positiu. La setmana passada vas sí. dir el 40%. Ara no, és no, no, perquè este, este mes, este mes, este mes el mes d'agost ha sigut el eh, eh, sí, lo, lo, sí. Lo 10%, perquè jo he fet una mitja. Sí, ja, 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 el, el mes d'agost m'he quedat no, sorprès que... quan he vist la, factu la factura, molt, la factura... Està molt bé, eh, he, vist, he vist la factura i si pago el lo 10%. Però, però a més a més és que n'hi ha altres... Estan estudiades, vull dir, altres maneres de crear energia com pot dir el moviment del, del, del mar, aquestes mm. corrents marines sí. que està estudiat i poden crear molta energia. Per ah, però, això, però ca... això, està totalment natural. això no interessa. això acaba fent les grans empreses. En canvi, l'energia solar... Ho, pots, en ho, pot, no. ho fer en particular. en particular. I, I i els eòlics també, eh? que tu pots comprar un ventilador i també, pots fer-lo sí. i tens molta més energia però, durant tot l'any. Sí, quan val una aerogenerador... Els petits són molt assequibles. Sí, sí el sí, que sí, passa és sí. que Eh, en estos moments tenim l'altre gran problema, que és que quan tu en una caseta de camp montes un, una, un, un ventilador ah, petitet, tens moltes possibilitats de que vinguin i te'l te foten. Com en les plaques solars han <laughs> passat. Pla... Com en les plaques per solars dir. <laughs> Escolteu, avui el ple municipal parla de la declaració de bé cultural d'interès local, conegut com Becil, de les coves de Santa Susana, les runes de Santa Susana, mm -hmm. per tal de que es pugui entrar a formar part d'una línia de subvencions de l'Estat per a poder traure els 250.000 euros del projecte de recuperar aquestes runes i continuar recuperant aquesta façana fluvial que al final acaba de ser el Triaparlament, allò de la compra del vaixell elèctric, recuperar la façana fluvial que creiem que és una de les coses boniques, dels atractius que té en posta i que s'hauria recuperat on van unes cases. I fer. Eh, com ho veu aquesta iniciativa de, de voler recuperar les runes de Santa Susana? Si és per rebre subvencions, me sembla perfecte. Mm. Ara, si s'ha de pagar en, en recursos eh, del poble, pues ja no, no em sembla tan bé, no? però si és que, això l'altre dia en lo del barco també ho comentàvem, no? o sigui, si és que s'han de rebre una subvencions i aquestes subvencions poder arreglar i, i, i millorar pues, doncs, tot el que és la façana, me sembla perfecte que també comentàvem eh, lo de les cases aquelles que han que estan caent, pues, doncs, bueno, enderrocar-ho i, i fer un passeig com de mana, que això fa anys que ja s'has començat, i bueno, pues, doncs, seguir en aquesta línia, jo em semblaria... Molt bé, perquè allí baix, allò té història, eh? Aviam si ho aprova el ple aquest... Bueno, suposo no, que ho aprovaran. Eh? Perquè, perquè majoria... Qui ho presenta? Prosa... Depèn de qui ho presenta. No, ah, suposo si... ah, no, que... Ah, això és el que parlàvem abans. No, no, sí, no, és, és, les és, és, les no, les majories són majories, No, no, és, no és una emoció és, no, és un punt del dia, per tant... Ah, bueno. Així, que... així, ja està aprovat, no? Sí. Si ja és un punt del dia, ja està aprovat. No que ah. A més, suposo que no sé si hi haurà unanimitat, però, però es pot aproximar a l'unanimitat. Sí, a la unanimitat, no? Va, sí, sí. Bueno, ells és la història història, no?, de Santa Susana, la famosa història sí. de la roda de Molí que va surar, quan Santa sí, Susana bueno, se la va lligar al coll història... i es va llançar al riu. Que bonic. Etcètera, etcètera. Sí, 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 Home, tu ja ho has vist amb la placeta de Santa Susana, sí. que està la verge en la roda de Molí. Sí, sí, eh? sí, sí, no, no, no. No, però és magnífic. Jo m'agradaria veure una roda de Molí flotant a l'aigua i no. Jo sóc una persona Home, que crec tant. molt, però... Però, però este... en algú penjat de la roda no cal. A ja, veure, escolta'm sí. una cosa, que, que llavors ja seria un miracle. Sí, no? sí. Home, clar. Ja sí. Ja sí, no, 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 que vull dir que que, que jo tot el que siga eh, que em posta a mirar el riu, per a mi és una de les coses més boniques. Per dir, mira, justament el divendres, el divendres passejava una xica de Madrid, que vaig conèixer i la vaig portar al pont i vam passar el pont i tal qual. I ella me dia... Aquí passar al pont tenia certes connotacions. Ara no, eh? Sí, bueno... Sí, eh, els això... cadenats aquells que n'hi ha no, Pere, encara. No va aixecar no, ningú encadenat. Pere, no, no va festejar aquí en posta. No, no, ja ho sé, ja ho sé. Ja ho sé, ja ho sé. Però quan estàs dalt del pont i mires la façana fluvial te fa molta pena, no?, perquè veus sobretot aquelles cases primeres que estan al sí. costat, que estan ara molt malament, i, i que vens que, que, que està tot el del castell, que per exemple jo que he treballat moltíssims anys i ho saps Manel sí. allà a la vora del castell, me fa molta pena veure tot allò conforme està bueno, ara estan fent sí. unes remodelacions allí que eh? El, no, a la, només a la punteta, però a vull dir, celòquia. saps dins el sí. que eren les casetes de, sí, era, sí. aquelles cases estan ja ah. quan allò seria un punt importantíssim bon, comentat de, en alguna ocasió, de, bon dia de, de... Bon dia. Endavant la seva... Bueno, bon dia. Jo, sobre la plaça de Santa Susana, Sí. m'agradaria molt que ho descobrís que sent. Perquè a casa meva tota la vida n'he sentit parlar. I, I ma mare sempre me va dir que va entrar a Gataneus dins de la coveta. De la cova de, de Santa la... Susana. Sí, sí, tota la vida. Ara ja, ja, jo ja soc gran, però tota la vida ho he sentit dir. I m'agradaria que ho arreglessin. Perquè és una cosa bonica que tenim en posta i no es conserva res del que hi ha. Molt bé. Pues gràcies, Vinga, per la gràcies. seva trucada. Esperem que gràcies. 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 Lumi. No, estiria molt bé, a més que aquella zona està molt deixada. La part que dona al riu encara és bonic, però tu si vas passejant per aquells carrers doncs tots són cases velles, Pff, tombades, n'hi ha moltes que perillen la teva vida no. si entres, i no estiria de més que ho recuperessin, sí. Molt bé. Uh, Simó, anem ràpidament. Vols dir alguna cosa sobre això? O sí, està tot bueno, bueno sembla molt bé que, es de, que, que rehabilita tot a vora del riu i rehabilitat el casc antic. Jo el que sóc no coincideixo més amb l'Ajuntament actual, Eh, com no coincidia com és normal en, en l'anterior, és que les rehabilitacions que es fan dins del casco Vell crec que es deixen pocs espais buits. Sí. Per poques zones verdes o de... Places, per jugar els crios. Pocs espais buits. I això fa que, sí, eh, reconstruixen, des de l'Ajuntament s'ha fet esforços per reconstruir habitatges. Està bé, però la gent no va al casc antic perquè la gent jove, no, els eh, crios no poden jugar, la gent gran no té espai lliures, per tant, jo crec que s'hauria de fer un esforç de deixar espais sense molt construir. Molt bé. Sense, ah, encara que sigui una hi, mica estrany Com, hi, ha, com hi ha una zona que està ben concorrida, que és el Poador. El Poador, allí, eh, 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 allí eh, està molt concorrit, en crios, que hi ha un no, parc no, infantil. No, no, tenen cap alternativa més. No, no, però, tu però, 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 no, no, però en gent jove hi ha una però, activitat... Ja sabeu que era que, davant de, de, la Unió Filarmònica. Sí, bueno, però això està previst. Ah, es tombaran previst. un parell sí, de sí, cases sí, i faran que... una zona oberta. Però s'ha de fer oxigenar més el que és que dins... Perquè, senyors, la gent... Sí, però els carrerons també tenen el seu anc canto i el, i el, ah, però, i el fosso, que usen aquelles... Sí que hi ha sí, casetes sí, sí, però, que estan però, molt... Sí, sí, però la gent no va viure. No. Perquè és molt, és, té molt encant quan tu vas i passes. Sí. Però si tu... Sí, uh, sí, una no, família ja... ha de viure en crios... Mm -hmm. Mm, bueno, ve, ve van. La idea dels carrerons sempre crec que hauria de ser fer una mena de zona de bars i comercials. Per seria, exemple. Seria espectacular. Ja seria eh, bonic, no? bonic de, seria de veritat. espectacular, no. però bueno, això és un somni. Bueno. Eh, escoltem una cosa, va, que ens queden eh, sis minutets, eleccions alemanes, manes eh, ja sabeu l'Àngela Merkel, la mami ha dit eh, que bye bye ja s'ho tenia pensat eh, després de tant de temps i finalment socialistes, CDU, conservadors han estat allí a la part, ara els liberals i els verds, aviam com s'ho munten, com fan el pacte, sembla que serà al final un tripartit, com, com veu les eleccions alemanes, que al final i al cap és l'economia i la política que dirigeix Europa. Ah, però és un, eh, depèn molt dels verds i els liberals, els verds, que sí, ja, sí, ja sí. han dit. Jo crec que sí, el canvi pot ser... Hi haurà un canvi, hi haurà un canvi. Pot ser, pot ser, import, pot ser important. En, a tot Europa? Sí, sí, una repercussió uh -huh. a tot Europa, perquè eh, els verds i els liberals condicionaran molt el govern que hi ha ja sigui de la uh -huh. CDU o de dretes o sigui de CPD. per tant, condicionaran molt no sé, no tinc idea De totes de formes, penso que Alemanya els extrems no són tan radicals com, no, ha, com ha, per exemple, aquí a Espanya. I ara si baixat. Els drets en les esquerres... No, no, eh. és que n'hi han de molts radicals, però no hi entren. Eh? Però hi ha han baixat, no, entren. no, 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 no han aconseguit ni el 5%. Eh? Sí, sí, però vull que, que allí són més, més eh, likes, o sigui, sea, tant els de, els eh, de dreta com els d'esquerra. No com aquí, aquí ha... No, perquè uh... no us ho fa cas. El CDU no pacta en l'extrema dreta. I el, el, <t 'cười> el, SPD no pacta en el, <t 'cười> el Partit Comunista. Llavors Exacte. fa que vagin Sí que sigui no. més moderat tot. No. I fins i tot allà, l'SPD i el CDU, és a dir, socialistes i conservadors, han governat junts. Governen sí. junts, cosa que aquí PP i PSOE, per molt que ho han intentat, per favor, és, és impossible. Ni, ni es poden acceptar la taula. No, no. Esta és molt bona. Digues. Bueno, però tot és possible. Un guany... O sigui, Alemanya. Sí, no, i, i aquí també, eh? ah, sí? a veure, eh, aquí ha passat una cosa importantíssima, no si no estic equivocat, la, la fila i la lira no vau tocar junts per primera vegada. No, Ai, això era impossible. No, no, no. Per, no, per favor, per primera vegada no. Eh, ja hem tocat al mateix al mateix lloc, sí, sí. però tocar tots els músics junts sí. mai s'havia sí, donat. Sí, mai. Sí, ja hi han hagut altres trobades que que excepcions, poquíssimes, excepcions, excepcionalment. però excepcionalment, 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 excepcionalment. Vull dir que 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 jo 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 jo, jo vull fer una punta d'aposta, eh? Després, després. Sí. jo jo el que volia comentar-te és que eh dreta i esquerra, eh passem ja d'aquestes paraules, ja, vull dir, aquí, ara en aquests moments no n'hi ha dretes i esquerres, no, oh, però, però, no, no n'hi ha. No sigues tan aquí. Josep això, Maria, això, això és... no són dretes. Que me digues a mi que socialistes són l'esquerra, o que Esquerra Republicana és l'esquerra, per favor, no vull dir res més. Però eh? això és made in Spain. O ets el Barça o ets el Madrid, o ets dretes sí. o ets esquerres. <laughs> bon dia. Hola, bon dia. Sí, sí. Digues. Eh, Hola. estos son los debates que tenim de tocar. Sapigui qui és es qui traurem els esquerres. Eh... Ha afectat molt la pandèmia a les democràcies del món i una immensa majoria, entre els quals la nostra, si no estan, estan a punt d'entrar en l'UCI. Cuidado que ve el radicalisme. Una um, abraçada. Gràcies, Enric. Estirem atents, Enric. Adéu. Volies dir alguna cosa, tu? Catedral? Sí, bé, bueno, simplement un apunt d'aquí de, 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 bueno, d'amposta que veig que l'activitat cultural s'està s'està posant al dia, eh, allí es va fer una obra de teatre allí a la Victoria Ramon, la em espectacular, emotiva i el monòleg que va fer el xic aquell va ser bueno, de primera, de primera eh, categoria. De la al públic o? Eh? poc públic? Bueno, el públic pues, hi haver un centenar de persones, però, Va, bueno, no. entre el Covid sí, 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 i tal, sí, sí. Bueno, i que al final eh, <laughs> vos van tindre, perquè portava un tipus d'escenari una mica especial, eh, mm. reduït, i, i, llavors els que estàvem separats allí al, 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 al que és la, la el Seients, pues, bueno, ens van tindre que ajuntar tota la línia al mig, o sigui que vam estar tots en, en una bombolla, no? Molt bé. Però, bueno, una obra de teatre espectacular. Per cert, felicitacions a Pere Montanyana, que va presentar la gala de l'Alzheimer. Eh? Gràcies. sí. Què tal? Va anar tot bé? Molt bé, Home. però parlant del tema este que Home. has dit, me vaig meravellar del nivell del nivell dels músics de les Terres de l'Ebre eh? Home. vull dir los gitan, el i el Pallet Mauri o Rampaire o Noel o, o, este, el Quim que, bueno, meravellós, o sigui, i gairebé una gala en què músics de les terres de les nostres terres fent cançons pròpies, és a dir això ha de donar un nivellàs que pareix mentira que puguem començar a creure en que la cultura i la música de les Terres de l'Ebre és molt bona i ens hem que saber vendre cara a l'exterior, perquè Pere, veritat que em vaig emocionar de veure el nivellàs que hi havia. A partir de, la setmana que ve, el dia 3, comença el cicle de música i la fila, i últimament s'ha abocat per, vamos, eh, per eh, músics d'aquí del territori. Sí, mm -hmm. sí, sí. O sigui, sí, per a intentar potenciar mm -hmm. i col·laborar en temes de territori i el Rampaire, la que el la... Rullo, eh? un xiquet de 21 anys que me va donar. Sí. Me va me va donar una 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 emoció de com cantava aquest xiquet. Eh? Mm. Vull dir, és que és que de veritat, eh, un nivell un nivell bueno, pues... Molt bé. Me sento aludit. Gràcies. Ai, Pepe, però, que no, que no, músics, eh, però els músics se porta això. Això sí, no sí. se porta. Ai, ai, això és el concepte valencià, eh? Sí. No sí. podem llevarlo. És l'empressió, la influència. Sí, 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 sí. La música els bous i s'petarden. Sí. Sí. Gràcies, Pepe. Vinga. Gràcies, Pere. Gràcies, Lumi. Gràcies, Joan. Gràcies. Josep Gràcies Maria. fins Vinga. la propera dimecres, Més Tertúlia, Més Tertulians. Deu bon dia. Adéu. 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 Arriba ara el temps de les notícies aquí a la sintonia d'Amposta Ràdio. Després continuen els matins amb sí. Jordi Galó. Ara, la informació.